cap de celebració del Dia de la Dona, avui com tots sabeu. En aquesta ocasió doncs, ens ha agradat molt tenir aquesta obra de teatre doncs, per la celebració d'avui, perquè ja veureu que té molt a veure amb una dona en concret, la Teresa Franquesa, que ella doncs, és una dona que va patir una malaltia greu, que la va superar. Llavors, mentre ella patia aquesta malaltia, escrivia els sentiments, les seves emocions, les seves pors, i el que li passava pel cap ho anava escrivint. Llavors, d'aquests versos que ella va escriure, d'aquest text, es va publicar un llibre que va guanyar el premi Joaquim Rovira de narrativa de l'any 2008, i aquest text és el que s'ha fet servir per fer doncs, l'obra de teatre d'avui, que la direcció va a càrrec de Nicolás Hermansen, la dramatúrgia, la Maria Alba Esquius i Nicolás Hermansen, la creació escènica i intèrpret Maria Alba Esquius, i escenografia Maria Alba Esquius i Nicolás Hermansen. De bon matí, havíem esmorzat tots quatre junts, amb el Pere i la Marcela. I abans de 7:45 ja caminàvem sota un cel sense màcula, per la mulatira, que s'enfila en zigzagues, embadalits amb les enlluernadores flors de taperera acabades d'estrenar. Es va produir una explosió terrible. Va créixer davant nostra una columna gegantina espessa i negra de fum i cendres que va omplir el cel. Queien grans bombes volcàniques i vam tenir el temps just de veure quatre figuretes que s'allunyaven corrent del volcà, abans de posar-nos nosaltres mateixes a refugi que la intensa pluja de la pila. A l'hora de llevar-nos, ella ja feia hores que planejava. Ja havia encès l'estufa de llenya, ja ens havia posat la roba a punt, ja havia anat a missa. Llavors, rompia la nostra cambra. Uix, quin fred que fa, nenes! Les samarretes que eren esteses a fora semblen bacallans secs. Ens mostrava triomfal la peça tesa que feia olor de net i de fred nou pel dia. La meva debilitat em faria fort.